Explica'ns. Bon dia, Albert. Efectivament, la plataforma Marea Blanca, que tan famosa es va fer l'any 2010, quan hi va haver totes les retallades, segueix reivindicant millores al nostre sistema de salut. De fet, Catalunya segueix sent la comunitat autònoma líder en llistes d'espera i el nostre sistema sanitari porta patint retallades des del 2010, com dèiem. I una última dada que escenifica de manera molt clara quina és la percepció que tenen els ciutadans i ciutadanes de Catalunya amb aquest sistema sanitari que tenim actualment. I és que des de fa 10 anys, és a dir, des de que van començar les retallades, s'han doblat les persones que tenen una mútua privada. Per parlar de tot això, estem amb el Xavi Tarragón, que és auxiliar d'infermeria de l'Hospital del Mar i membre d'Acampar de Mar, una plataforma que està vinculada a Marea Blanca. Xavi, és un fracàs pel nostre sistema sanitari que s'hagin doblat les persones que tenen una mútua privada? Efectivament, és un fracàs i és una conseqüència d'unes polítiques que s'han portat a terme, unes polítiques molt concretes que, com deies, ens hem d'endarrerir fins al 2010 i el conseller de la patronal, el conseller que venia de la patronal, Boi Ruiz, va començar a aplicar i que portem patint des d'aleshores. I aquestes conseqüències ens porten a tenir les pitjors llistes d'espera de tot l'estat espanyol, amb més de 140.000 persones amb llistes d'espera i amb una mitjana que supera els 152 dies per a aquestes intervencions. Aleshores, evidentment, considerem que és un fracàs, però un fracàs que ve promogut per unes polítiques molt concretes. És el que t'anava a preguntar. Catalunya és la comunitat autònoma líder en llistes d'espera. El per què és per una rebaixa del pressupost sanitari? És per una rebaixa del pressupost, per una aposta d'un model que considerem que és errònia. És un model totalment fragmentat, és una aposta que ells anomenen de col·laboració público-privada, que per nosaltres és una parasitació de la privada dins de la pública, infradoten a la pública per intentar acreditar, demostrar que per ella sola és insuficient, és insolvent i que necessita dels recursos de la privada. Per nosaltres és ben al contrari. Creiem que infradoten, infrafinancen la pública per poder donar negoci a la privada i a tot el voltant dels amiguets i tal, no? Per una altra banda, també és degut a una aposta d'un model totalment hospitalocèntric. El que més s'ha deteriorat ha sigut l'atenció primària, on tots els estàndards de qualitat parlen que hauria de tenir un pressupost d'un 25% del total del pressupost de la sanitat i si estem al 15 o al 16 ens podem donar per contents. Aleshores, evidentment, perquè ja no només són aquestes persones que comentava que estan en llistes d'espera. Després hi ha la llista d'espera fins que el metge de capçalera t'envia a l'especialista. L'espera fins que l'especialista et rep, fins que demana una prova diagnòstica que poden passar mesos. Fins que tens aquest resultat de la prova diagnòstica, fins que et torna a rebre l'especialista. O sigui que, en realitat, aquests 152 dies i aquesta espera de 140.000 persones és molt pitjor, no? Per això que t'estic explicant. I per una altra banda, com a conseqüència d'això, també és una sobresaturació dels serveis d'urgències. La gent finalment el que fa és acudir als serveis d'urgències, i aquí tenim un bon exemple, l'Hospital del Mar, que és un servei d'urgències que està pràcticament saturat dia sí, dia també, i aleshores el resultat és un pitjor resultat de salut per als usuaris i unes càrregues de treball molt més potents per als treballadors i treballadores de la sanitat pública. És el que t'anava a dir. Aleshores, el que vosaltres reclameu és tornar al pressupost d'abans del 2010 per tenir més recursos humans, també, evidentment, perquè falta personal, pel que em deies abans. Cal incrementar el pressupost i cal també una reestructuració i un canvi de model, com deia. No pot ser que s'aposti per un model sanitari sense cap mena de dubte. Catalunya és el model que aposta més per la concertació. Nosaltres apostem per una sanitat 100% pública, de titularitat i de gestió. Vull dir, aquí, com deia, aquí en el PSMAR, per exemple, tenim el que és tot radiodiagnòstic externalitzat a una empresa que és Imatge Mèdica Intercentres. Tenim externalitzat també el que és el Laboratori de Referència a Catalunya. Ja no dic serveis com poden ser cuina, neteja i tal, que són empreses privades, no són externalitzades, són privades. I no contents amb això, encara ara volen externalitzar el servei d'esterilització. Creiem que anem cap enrere, en lloc d'anar cap a un model totalment públic on tothom tingui les mateixes condicions laborals i salarials, on tots els usuaris rebin la mateixa atenció de qualitat, anem cap enrere fragmentant i deteriorant molt més els nostres serveis. Doncs ja ho veus, Albert, aquesta és l'opinió d'un dels afiliats a Marea Blanca que ens explica com està la situació del nostre sistema sanitari aquí a Catalunya. Molt bé, d'acord, gràcies.